screaming and I've been crawling after you. Molta il·lusió, sorpresa perquè no ho esperàvem, i la veritat que et fa rememorar el reconeixement a tots els cantaires, directors, directores, que des de l'any 1945, que es va fundar l'agrupament coral La Lira, han fet possible que aquesta entitat tiri endavant durant tots aquests anys. Evidentment m'ha fet molta il·lusió i estic molt content. Estem encantats, un subidon estem dient, els whatsapps van que volen. Estic molt content de com han sortit els premis, perquè era inaugurar un nou format, era el primer lloc on ho fèiem, i era demostrar el carinyo que tenim a la nostra comarca, al Baix Llobregat. Nosaltres estem molt contents, hem pogut també que gent de Viladecans, a la Coral La Lira, Som i Serem, la gent de l'Ateneu de les Arts, la Maite Povea, vull dir que Viladecans aquí ha tingut una presència molt important i a més hem pogut gaudir i poder també acollir a la gent de tota la comarca amb aquest auditori de l'Atrium, que per nosaltres també és un motiu d'orgull.